Perdó. No, tranquil·la, estic enfocant a Castell. Ja, però estem comentant ara que... No, si voleu comentar també a Castell. Que pugi a sol teu. Tenim gent que tanquen un forrat, són rapidíssims i tanquen forres. Bueno, a saber quantes proves fan de forra al llarg de l'any. Moltes persones